Benvinguts. Anem a comentar una partida que he jugat avui i tenim que han fet aquestes jugades en blanques. El negre ha jugat correctament i ara el negre ha plantejat una índia de dama amb B6. Aquí hem escrit el plan d'alfil G5, ens han contestat alfil B7 i aquí hem aprofitat el tema de que ara estava obligat a menjar en el peó de E i aleshores crea una debilitat en aquest punt, en aquesta casella. Aleshores, com això no va forçat, doncs han fet també el més jugat, que és el C per D, obligat a menjar, i aquí hem seguit en el E3 per donar sortida a l'alfil i el negre ha fet el alfil E7 per tractar d'alliberar el cavall de la clavada. Aquí hem fet torre C1, pot ser que millora el fil D3, però la fem després. Ell s'enroca i ara la faig al fil D3, KB D7 i aquí tenim el tema de la clavada en esta columna. Aleshores aquí hi ha una pressió de que el cavall podria anar pressionant aquí, però encara falta una mica. Primer ens hem d'enrocar i després ja veurem què és el que hem fet. Primer ens hem enrocat per donar un poc de seguretat, però clar, l'altre per alliberar-se ha fet la millor jugada possible, que és el CC5, la qual cosa li provoca un canvi de la situació, una millora, es queda en peons penjants i probablement aquí hagués sigut millor ja fer alfil B1, però hem preferit jugar contra els peons penjants. Aquí hi havia diverses alternatives, però la que hem decidit és dir, bueno, acceptem jugar contra els peons penjants, en la qual això té uns plans estratègics molt peculiars. Hem de tractar que aquests peons no es queden aquí en la fila, que avance un o l'altre i així podrem atacar la debilitat. Aleshores, aquí hem fet alfil B1, el negre ha fet el... I aquí era pot ser millor vindre l'alfil aquí, hagués estat un poquet millor, però hem volgut seguir mantenint la pressió sobre la diagonal de la dama i aquí el negre ha jugat dama B6 correctament. Aquí encara hi ha partides de referència al mòdul, hi ha gent que ho ha jugat, i aquí el negre ja se'n surt de la teoria, ja no hi ha, bueno, la teoria de la base de dades, i ens ha fet dama E6. Amb aquesta ja tindríem que activar el mòdul per veure què és el que podem jugar. Hi ha igualtat, perquè clar, els peons penjants no és que siguin especialment dolents, i aquí contra aquesta hem fet la torre F10, que el mòdul també està d'acord. Torre F10 per marcar la pressió sobre els peons penjants. I sobretot el procurar forçar l'abans dels peons. Aquí el negre ha jugat A6, que encara està la situació totalment igualada, i aquí jo he fet el cavall A2 amb la idea d'incorporar-lo i portar-lo aquí a la casella aquesta per anar atacant aquí, atacar aquí i donar un poc més d'activitat. Aquí el negre ens ha jugat alfil D6 i aquí el mòdul diu que és millor ja canviar el cavall, aquest cavall per l'alfil. Aquest alfil, per a qual cosa, al mòdul ja li agrada més el fer el cavall F4, la idea que teníem, i encara que ens minge, el més correcte, encara que es queden els peons doblats, això està molt millor el blanc. Bueno, una mica millor,
però no hem volgut entrar en aquestes idees i el que hem pensat és una altra cosa, que és, a veure, si està alfil aquí mal ubicat, este serà un alfil molt actiu, hem pensat en fer la cinquena o sisena jugada millor amb un alfil G3 que dona igualtat, però és el que s'ha jugat. Aleshores, ell ha canviat, hem canviat, i aquí ens han fet una que ens ha sorprès, ha fet un G6. El mòdul dona total igualtat i ara teníem diversos plans, però el pla que ha sigut és tornar a portar el cavall a E2 per a tornar a pressionar sobre la casella aquesta, poder-la ocupar i tindre-la disponible. Per a qual cosa aquí hem jugat cavall E2, el negre ens ha fet cavall H5, que també encara dona igualtat, que ha jugat correctament, i aquí no han jugat del tot el bé que haguéssim pogut, perquè han fet el dama B3. A veure, aquí teníem una que era la lògica de fer el A3. A3 per a què? Per a donar sortida a l'alfil que hagués pogut anar a pressionar sobre aquest punt. Aquest hauria sigut un bon pla. Bueno, hem fet una altra, que és davant del cavall H5, han pressionat i ara se'ns escapa un tema tàctic. Bueno, aquí cal dir que ens han fet una que no és correcta, aquesta, i aquesta no hem sabut aprofitar-ho, però hi havia dos jugades que guanyaven ja aquí, en aquest precís moment. Ja fent un cavall aquí, toquem la dama i l'alfil, quasi és millor no menjar, i aquí cavall per, mengem, i ara dama per. I amb això la partida estaria guanyada. Passava el mateix amb l'altre cavall. Bueno, doncs no hem fet ni una cosa ni l'altra, se'ns ha escapat, i aquí hem volgut tornar a maniobrar els cavalls portant el cavall a C3. Però tant una com l'altra, aquí se'ns ha escapat el tema tàctic, volíem seguir pressionant per a forçar l'abans dels peons. Aquí el negre ens ha portat la torre, hem tornat a dama C2, i aquí ara tenia el negre l'oportunitat de guanyar la partida amb un D4 que hagués estat letal. D4 haguéssim pogut fer aquesta, però ja guanya per el D per E, mengem, menja, jaque, i aquí se queda millor el negre. O sigui, davant d'esta, el D4 ens haguera fet molt de mal aquí. Tot per no aprofitar la jugada de la ruptura aquesta. Aleshores, aquí hem fet un petit error. Aquesta jugada no és millor, no és de les millors. Podem posar-ho que és molt dudosa o dolenta directament. I el negre no s'ha pogut aprofitar, igual que nosaltres no hem aprofitat. L'altre, aquí de cavall de F6, la guanyadora era el D4, però s'equivoquen i fan cavall de F6 també. Este és un error. No és la millor jugada. I davant del cavall de F6 hem tornat a fer Bueno, aquí hem fet millorar el tema del peó, però encara així també ens equivoquem, era millor el B3 per donar sortida a l'alfil. Ho fem al revés, un error també de tipus estratègic, i aquí continua sent guanyadora el B3. En A3 hagués pogut ser millor perquè ara ja no és guanyadora la L5. Aquesta hagués sigut la correcta, però en fi, esta no l'han vist. Era un ritme d'una hora, doncs no han vist esta. Aleshores, tampoc ens han vist el D4, que era guanyador, i aquí ja ens regalen un peó. Aquí tenim cavall per, és obligat menjar, i aquí la millor jugada era ja directament anar per el peó. La qüestió que hem fet la segona millor, salvem el cavall,
ens posa una dama i aquí mingem en dama. Aquesta és correcta. També diu el mòdul que és millor minjar l'altre peó en el cavall, però bueno, han pensat en aquesta. Aquí ens han fet alfil B5 i davant d'aquesta pues, han fet el dama A3 i ara ha seguit per alfil E2, torre 1, torre per C1, dama per C1, torre C8, dama B2 i aquí ja la posició ja tenim avantatge. Ens fan alfil D3 i aquí era el millor era ja no minjar, o sí, diu que és el millor el mòdul, mingen, i ara aquí la millor era torre C1, intentant canviar torres perquè està guanyat, però han pensat de fer el cavall C4, que és la segona. Aquí cavall F4, i ara aquí fem un error que ens hagués pogut costar unes taules, perquè el que fem és el dama E2 i malbaratem tot l'avantatge. Aquí tranquil·lament fent un torre B1 és suficient per guanyar, o torre A1. Fins i tot hasta un F3 hagués sigut suficient. Però doncs aquí se'ns escapa el tema, no ho veiem i portem la dama aquí i aquí ens dona igualtat. Aquí el negre hagués pogut fer taules fent aquesta jugada, no era difícil de veure. Minges aquí en el peó si tens que minjar, perquè estan tocant la torre, i ara aquí dama G4 i hi ha jaque continu. Rei a Q, dama F3, rei G1, i aquí tenim o torre per, B per, dama G4, i tenim el jaque continu. I no hi ha manera de sortir i escapar del jaque. Res, aquí ha sigut un error, això estava clar, però aquí el portar la dama ha sigut un error quan era apartar la torre per evitar aquesta línia de continus. Però hem fet el dama i no han vist esta continuació de taules i ens fan cavall 2 jaque. I aquí, pues, després de pensar un ratet, han fet el rei F1. Potser que hagués sigut un poquet millor, però era difícil fer rei F1, que pot ser que siga millor tot que el AQ. La valoració és molt similar. Ho fem un ratet a veure si fa més. Bueno, és pràcticament el mateix. I aquí fa el mòdul, ens diu que la correcta és torre de 8. El negre també ha jugat bé. Aquí, i clar, no puc fer minjar perquè minjar en jaque i no puc. Aquí he fet el cavall B2. Cavall B2 ens han fet ja la millor era dama F6, però aquí ens han fet dama D6 per reforçar això a l'hora que estan atacant aquí. Estan defensant i atacant aquest peó en perill de mat. Aleshores aquí tenim que fer alguna cosa, i el que han pensat és fer la millor jugada, que és de dir, bueno, anem a arreglar-ho. Hem fet cavall per D i, clar, aquí el millor era salvar el tema del cavall. Teníem vàries, però pot ser que el millor era canviar, minjar i lluitar en un final en dos peons de... O sigui, canviar dames, canviar els cavalls i jugar en dos peons d'avantatge. El negre no ha volgut entrar en això i ha preferit entrar en una línia a veure si hi havia complicacions i podien caure. Ens ha donat una peça a canvi de dos peons. Però com tenim el peó d'avantatge, doncs ens han quedat amb peça límpia i igualtat de peons. Dama per... I aquí ja hem pensat de dir, bueno, anem a tancar els jaques perquè hi havia un problemet en aquesta casella des de la qual ens anaven a atacar, i el que hem fet és plantejar el dama B4, aquí ens han fet H5, aquí hem fet el dama F4 per tancar el tema dels jaques,
perquè veiem que la possibilitat que se salvara era a base de hackers. Aquí en Phantom AC6 i no veiem un tema tàctic facilet, però